Bona nit des de l'estadi Lluís Casanova, a punt de començar este partit que correspon a la jornada número 12 del Campionat Nacional de Lliga, la primera divisió, i que enfronta els dos equips de la Comunitat Valenciana que militen enguany en la màxima divisió del futbol espanyol. Primer dels dos derbis de la comunitat entre el Castelló i el València. De moment, els jugadors sobre l'herba de l'estadi Lluís Casanova, i ja l'àrbitre es disposa a realitzar l'acte protocolari de sorteig de terrenys de joc. Així tenim en sobreimpressió les alineacions per part del Castelló: Emilio, Ximet, Alfredo, Manchado, Javi, Ayúcar, Peletti, Fernández, Cabrera, José i Raúl. Per a possibles substitucions estaran Trigos, Martínez Puig, Víctor, Escobar i Alcañí. Els jugadors del València que han posat per als companys de la premsa gràfica, i el conjunt que prepara Víctor Espàrrago, que va a jugar amb Ocho Torena, Camarasa, Boro, Arias, Nando, Tomás, Toni, Arroyo, Lubo Pénez, Fernando i Fenoll. Per a possibles substitucions, Torres, Sempere, Ferrando, Subirats i Cuixart. L'àrbitre del partit serà el col·legiat navarrès, senyor Paz García, auxiliat en les bandes pel senyor Tresaco Gracia, amb el banderí color roig, i Martínez de la Puente, amb el banderí color groc. Alguna novetat des de la línia de vestidors, Jordi Carrascosa? No, de moment cap novetat. Estan els jugadors sobre el terreny de joc, l'àrbitre sortejant els dos terrenys, l'esquerra per al València, la dreta per al Castelló. Res més, tornarem amb protagonistes des de la línia de vestidors. Hem de dir que juguen una clara base ofensiva els entrenadors, especialment l'entrenador del València. Si tenim l'alineació que els acabem d'oferir en sobreimpressió, Víctor Espàrrago col·loca teòricament tres homes en punta: Toni, Lubo Pénez i Fenoll. I per part del Castelló també destacar, mencionar la presència tant de Cabrera com de Raúl, inclús Peletti, encara que Cabrera tindrà una missió, com hem dit en la connexió de l'informatiu Notícies 9, una missió d'enllaç, més bé de mitja punta, per a complementar els dos homes teòrics, homes en punta, que col·loca Luitxe en el partit d'avui. La temperatura agradable, el terreny de joc aparentment en bones condicions, i tot a punt per a començar este derbi, derbi de la Comunitat Valenciana, que els ofereix en directe Canal 9 Televisió Valenciana. Així tenim la banqueta de Luitxe i els homes de la suplència del Castelló i Paz García, que indica en estos moments l'inici del partit amb valor que juguen els homes precisament de Luitxe. Arroyo serà l'encarregat de posar el baló en joc. Trau Arroyo i Xemilio rebutja de puig defectuosament. Fernando de cap, atenció ara al tir, i la parada magnífica d'Emilio en un tir de Fenoll des de molt prop. Pot ser l'ocasió més clara de gol de les que s'han produït fins ara. A tocar de cap Fernando, i així tenim el remat de Fenoll amb una bona intervenció del porter del Castelló. Atenció ara Tomàs, protegeix amb el pit. Ha fallat, ara és Pérez, dins l'àrea. Gol! Gol del València. Ha marcat el búlgar Lubo Pénez en esta acció en la que Fenoll ja ha deixat el baló pràcticament en bandeja per a que el búlgar sentenciara des de prop. Lubo Pénez, autor del primer gol del València, minut 12 de joc del primer temps. No ha estat molt afortunada la defensa del Castelló en esta acció, ha donat una clara facilitat a Fenoll, ho veurem en la repetició, i Fenoll no ha perdonat per a clavar el baló tot just als peus del búlgar Lubo Pénez. Així veiem com no ha estat afortunada la defensa del Castelló en el rebuig, i com Pénez, en posició totalment correcta, ha batut el porter del Castelló, Emilio. Primer gol del partit, 12 minuts, València 1, Castelló 0. Juga... Servici de porteria, hi havia córner. Ha capturat enmig del camp Ayúcar, el baló per a Arias. Juga Arroyo, se'n va cap avant. Arroyo deixa el baló avançat. Tomàs sobre Toni. Toni sobre Tomàs. Tomàs fa esta jugada combinant amb Toni. Toni li deixa a Tomàs. Atenció a Tomàs. Fernando dins l'àrea. Continua Fernando. El baló al segon pal, on es trobava concretament Lubo Pénez. Lubo Pénez dins l'àrea. Pot haver perill i gol. Gol de Pénez. Quin gol acaba de marcar el jugador búlgar del València en un moment certament difícil per al conjunt de Víctor Espàrrago. La jugada de Fernando i el gol de Pénez. Hi ha mocadors blancs en les grades del Lluís Casanova. Així tenim la repetició.
com retalla molt bé, pràcticament deixa clavat Penef, el jugador del Castelló, s'interna en l'àrea i d'eixa manera bat per segona vegada Emilio. El gol per Tolescaire de la porta castellonenca, 2-0, guanya el València. Arias realitzarà el servici de porteria. Ha tret Arias. El segon gol del València, evidentment, li ha llevat l'interès que poguera tindre el partit. Ens trobàvem en una fase en la que el Castelló tractava de treure-li partit a la superioritat numèrica que manté des del minut 4 d'esta segona part quan ha sigut expulsat el jugador Camarasa. En eixe moment, minut 24, Penef ha marcat el segon gol, el gol anomenat de la tranquil·litat, que li dona molt més temps per davant el València per assegurar-se els dos punts. Peletti. Peletti, gol! Gol del Castelló. Ha marcat Cabrera en un remat de cap i en el servici de Peletti. Gol del Castelló, que torna a donar-li emoció a este derbi que els ofereix en directe Canal 9 Televisió Valenciana. La jugada de Peletti, la centrada molt bonica i el remat de cap d'un home que sempre ha estat buscant el gol com és Cabrera. Se'n va Fernando, Jordi Carrascosa, línia de vestidors. Tampoc vol saber... Fernando ha passat davant de nosaltres, tampoc s'ha volgut acostar als micròfons de Televisió Valenciana. El cas és que el capità del València ha sigut substituït, una cosa que no és habitual en l'equip de Víctor Espárrago, i ha entrat en la seva substitució Paco Ferrando. El partit s'ha complicat i Espárrago ha llevat un altre home ofensiu, com és Fernando, i ha tret un defensa més. El gol de Cabrera, magnífic, el centre de Peletti, no menys, i el partit que torna a guanyar en interès, quan queda encara un quart d'hora per davant, per a veure com es resol este derbi de rivalitat. 2-1, guanya el València, el gol del Castelló, obra de Cabrera, i dos jugadors que se n'han anat enfadats cap als vestidors. Ara es demana fora de joc en aquesta acció d'Alcañiz. La jugada és bona. Gol del Castelló. Ha marcat el Castelló el gol de l'empat a 2. En esta jugada en la que ens sembla que Raúl ha dut el valor al fons de la xarxa del València. Increïble la reacció. Com si hagueren sentit a José els seus companys. Parlava de la llàstima d'haver encaixat el segon gol del València. Però tot seguit i en dos minuts ha canviat la decoració. La centrada del jugador ha deixat darrere molt bé Cabrera i Raúl de cap ha enviat el valor al fons de la xarxa. Empat a 2 i això pot acabar d'una manera inesperada en l'estadi Lluís Casanova. Els esportistes en el moment de tensió, quan tenen el partit en contra, han vist el resultat d'empat a 2 i quan han vist el camí de vestidors abans d'hora, el que no volen és estar assediats pels micròfons dels mitjans de comunicació. Minut 46, vora minut 47, trau Víctor a Llúcar. Atenció a Cabrera, tir de Cabrera, ha creuat en excés, valor a l'esquerra de la porta defensa, però Xotorena. Pot ser l'última jugada del partit, el llançament, el servici de porteria, semblant de preocupació en la banqueta del València. A 3 àrees i final del partit. Final del partit amb el resultat d'empat a 2 i una sonora bronca per a l'àrbitre Paz García quan anem a buscar protagonistes línia de vestidors Jordi Carrascosa. Estem esperant l'eixida dels jugadors a veure si podem contactar amb Pedro Alcañiz, un dels protagonistes que ha sigut un home que ha jugat en els dos equips. En aquest moment hi ha llançament d'objectes quan entra l'àrbitre Paz García al túnel de vestidors. Pedro? I així estem amb Pedro Alcañiz. Pedro Alcañiz, parlàvem del gran absent en aquest partit. Al final ha eixit. Què has sentit al tornar a l'herba de Mestalla? Bueno, he sentit una immensa alegria. Y bueno, pienso que al final hemos conseguido un punto que es muy importante para nosotros. ¿El partido que nos puedes decir? ¿En dos minutos o empatar? Bueno, sí, el Valencia jugó muy bien la primera parte,
y hasta que ha llegado la primera expulsión, pues nos han tenido dominados, pero a raíz de ahí nosotros nos hemos ido para arriba y creo que incluso hemos podido ganar el partido. En cara que eres un jugador rival, ¿cómo has visto las expulsiones? Bueno, pienso que el árbitro a lo mejor ha sacado alguna tarjeta a destiempo, pero bueno, yo no quiero opinar de los árbitros porque vaya, unos días perjudican a unos y otros días perjudican a otros. Moltes gràcies, Pedro Alcañiz. Se'n vaya cap als vestidors. Recordem que el Castelló ha aconseguit per fi el seu objectiu, empatar a dos quan perdia per 2-0, i nosaltres tornem ja amb Miquel Àngel Picornell. Un partit interessant, gràcies Jordi Carrascosa, un partit interessant. Pedro Alcañiz que vota d'alegria cap als vestidors. Per a Pedro Alcañiz, este ha sigut un partit evidentment important, i el partit que es pot resumir en quant a la segona part en este gol, el gol de l'empat a dos. Ha jugat Cabrera arrere i el remà de Raül al fons de la xarxa. Un partit a falta d'altres al·licients en quant a la qualitat tècnica, que ha sigut un partit interessant. D'una banda, el València, que ha dut el partit clarament controlat quan en el minut 24 de joc de la segona part Penef marcava el 2-0. I ja la reacció del Castelló, que ha tingut la seva culminació en este gol. Cabrera i Raül, de cap a cap, i l'empat a dos gols. Així tenim els vestidors del Castelló en directe amb la càmera autònoma de Canal 9 Televisió Valenciana. Els jugadors del Castelló amb la victòria, més que la victòria, un resultat d'empat a dos, que és pràcticament una victòria. Així tenim Luitxe, que a falta de cava té una botella d'aigua mineral sense gas en les mans. I evidentment per al Castelló un resultat important d'empat a dos. Com dèiem, Adés, el primer gol als 12 minuts, el seu autor, el búlgar Lubo Penev, que ha repetit en el minut 24 de la segona part, quan prèviament havia sigut expulsat el jugador del València, Camarasa, això ocorria en el minut 4 de la segona part. Del 2-0 al 2-1, el minut 30, el seu autor Cabrera, un especialista en marcar gols, un veterà especialista en marcar gols. I en el minut 32, només dos després de la consecució del 2-1, l'empat a dos definitiu en eixe gol marcat de cap a cap, del cap de Cabrera al cap de Raül, i el 2-2 que ha sigut el resultat definitiu d'este derbi que els ha oferit en directe Canal 9 Televisió Valenciana.